La calor ja ha entrat a les cases. L'estiu ja té al cap i els peus es van destapant per sentir un petit corrent d'aire. Alguns ja comencen a fer escapades o vacances a la platja i a la muntanya i a gaudir de diferents activitats. Unes activitats en les quals no podem descuidar la cura dels peus. Per això, us hem fet un llistat de productes que no podran faltar al vostre necesser. Protecció solar, per evitar cremades i cuidar la pell. Crema desodorant, per aquells peus que suen. Crema hidratant, si la posem a la nevera, la tenem fresca per a algun massatge relaxant al final de la jornada. Crema antibiòtica, per si ens fem alguna ferida. Consultar el podòleg que us visita per si teniu alguna al·lèrgia i, per tant, quina és la més indicada per a vosaltres. Vaselina o crema similar, per evitar ampolles si fem caminades. Recordeu que en cas de fer caminades cal portar uns mitjons i sabates adequats a l'activitat. Xancletes, una tovalloleta petita, tovalloletes humides per si no ens podem netejar els peus amb aigua, gasses estèrils, unes tiretes, esparadraps o similar, unes cisalles talla-ungles per si ens fes falta, una agulla de cosir i un fil de cosir per si teniu una ampolla serà de gran utilitat, ioda o cloricina per si ens hem de desinfectar alguna ferida. Aquests productes que us hem enumerat serien els més bàsics. Per a més informació us recomanem que consulteu el vostre podòleg de confiança perquè us aconselli productes per personalitzar el vostre necesser. Recordeu que si esteu en tractament per alguna patologia al peu, l'haureu de sumar al vostre necesser ideal.